Hi ha l'aladre, groguenc, amb una grogor d'os. Hi ha el crani de l'ase, entre les brosses tendres. Hi ha una llunyania de llençols eixugant-se. Hi ha una barca en l'arena. Hi ha altres coses, François. Hi ha petjades, també, espaiades i greus. Hi ha el senyal d'unes natges, alegres i petites. I soledat, François, més soledat encara. Hi ha també el llit metàl·lic. Hi ha l'habitació, per hores. Hi ha la verge amb uns ulls grans pel pànic i nua, en un racó, mirant avançar l'home. Hi ha la virtut, François, i la virginitat. I l'hivern a la platja. Hi ha els cristalls, tots bruts. Hi ha els llençols greixosos, esgarrats amb les ungles. Hi ha els vaixells, François, amb noms prestigiosos, en l'aigua lenta i trista i oliosa del port. Hi ha 2 vaixells danesos carregant mandarina. Hi ha encàrrecs, hi ha consignes, hi ha flames a trametre. Ens cal dubtar també i tenir fam i fred i aguardar sense son tota la nit així, fins que el dubte s'acabe, fins que la nit s'acabe. Hi ha pecats, hi ha desgràcies, hi ha el dubte, la bandera. De tot això, gemecs, les mans apegalosses, el crit sense resposta, el silenci, la fúria. I hi ha la mort, François, i més coses encara. Hi ha el recordi del Garde, per exemple, d'en Peus.
hi ha els deixebles amb bruses, i hi ha la salamandra, hi ha també els fulls de cànson, i hi ha la boira en draps, i hi ha l'aigua caent pels porxos, pels balcons, i hi ha els muscles dins del garde, les seues cuisses llargues, hi ha els seus pits, hi ha un penjat, hi ha la morgue, hi ha tant. Hi ha les ungles, François, les ungles d'Esbengali, l'enrenou de la pluja damunt les conilleres. De lentes persistències d'afers silenciosos, de les fruites que cauen dels carros i es podreixen, com que agafa amb les mans la cendra d'un cadàver i desfent l'estatura del silenci i l'espera, fa un muntó qualsevol vagament adorable. He fet mal. Cau el vespre darrere els cristalls bruts. Tots han sortit i són ara les seues cases. Jo dec seguir, encara, escrivint lentament, no sé quantes vegades, unes úniques coses. La tebior d'una aigua, els gargalls de l'esperma.
Mire el llit, el meu llit, metàl·lic a l'hotel. Té, François, l'estatura exacta del pecat. Considere els llençols i el cobertor vermell i les parets verdoses i l'espill i el bidet i lleve el cobertor amb certa lentitud. Toque els llençols humits i blancs i suavíssims. Pense unes cuisses tendres, François. Pense un cos d'aigua. Pense el pes del ruïcim, François. I pense l'égloga. Tornaria a parlar lentament d'Hildegarde. Parlaria, François, del seu cos d'or cremat, enumerant, François, un per un els seus béns, demorant-me, François, morint-me en cadascun, el seu cos d'or cremat i el seu cos d'aigua esvelta, i el seu cos forestal i una lluna germànica. La dona que ven coses a la nit a la porta del bar del cabaret. La dona que vigila el vàter de les dones. La dona que ha deixat la vaixella escurada i els 3 fills en el llit i va fer certes coses a la nit vora el riu. I la dona que va tenir un fill i no sap d'ell des de la guerra i resa a Sant Antoni. La dona que neteja el cervell del cafè. I la dona que agrana les habitacions del vell hotel per hores i parelles febrils. I la dona que planxa. I la dona que cus. I la dona que fa l'article de les dones i diu les excel·lències de cadascuna d'elles, sospesant-los els pits, colpejant-los les nalxes, i entra després la safa i pondera les cúpules. I la dona que prega per la feina de l'home i pel fill i la filla. I la dona que va tenir un primer novi. I la dona que vol tenir un fill, quedar aquesta nit prenyada. El principi i la fi són la mateixa cosa. Són un poble, François, on viuen els meus pares, on vaig néixer i vaig fer els primers pecats, on torne cada dia, inesperadament, mentre vaig, vinc i torne entre les meues coses. El principi i la fi són un poble, François. Vas fent el trist catàleg, el meu nocturn catàleg d'estupres, d'adulteris, de violacions. Entre el cruixir dels llits i el cruixir dels taüts, l'enrenou de la ploma sobre el paper grossíssim i l'enrenou dels plats, les culleres, els vàters, els cadàvers que ja desfensen la bodega. Hi ha l'hoste que s'ha mort i no se sap d'on és. Hi ha l'hoste que espera que arribi un telegrama, com hi ha l'hoste que escolta el coll d'un matrimoni i hi ha l'hoste cortès que no parla amb ningú.
Però jo dec escriure en el llibre més gran i amb la lletra més clara, petita i incisiva, mentre una pobra jove mossega un cobertor, mentre una pobra vídua s'orrenta en un bidet, mentre el pobre poeta escriu versos indignes, mentre al pobre home ric li ve un dolor d'estómac, mentre les pobres gens van fent les pobres coses i el captaire espessiga tendrament les lladelles humils, d'una color de mel delicadíssima, i amablement les deixa en la seva mà oberta.
La mort creix i prospera misteriosament com la pols, amb la pols domèstica, François, que s'hi va acumulant de sota cada pota de la taula, François, una pols, unes coses, semblant a aquelles coses que s'hi fan al melic, de sota cada pota de la taula, del llit, en els plecs del melic. Una pols, unes coses. El cap al tard urbà, els ulls a les finestres, una humitat, un lent desig només de jaure, d'esperar com la pedra i només esperar, una sensació de fracàs dins dels ossos, el desig pueril d'ésser infant i bo, d'amar completament alguna puta anònima, alguna puta efímera que no costara en acte, i ser amb ella tendre i obsequiós i noble, i veure-la dubtar de tot el que ella pensa, amb un llum instantani d'estupor en els ulls, i agafar-la del braç i passejar en calma, mirant-nos aparadors i jaure pobrement, i jaure tristament, tenir fred i atansar-nos, de persistir del tot en el fracàs. François. Era un poble petit, humil i blanc de calç, amb uns pins i una séquia i unes pedres antigues i un cel tibant, i els veia la mar damunt els arbres, i pel vespre volaven els coloms. Era un poble humil, amb carrers amples i corrals i balcons, i el tren creuant les hortes i una senzilla fe. Hi ha l'hoste que s'ha mort i no se n'ha donat, i això que aquella mort, la seua, és personal i més intransferible, segons els documents, i que el trauen del llit i el duen al dipòsit, i no se n'assabenta, i el despullen i el deixen damunt el marbre blanc i el renten i li fan certes coses, aquells tràmits que s'han de fer, i no se n'assabenta, de digne, de digníssim que s'encara el seu cos. I el forense es detura un moment, el contempla i mira els practicants i es pessiga una aixella i lentament pregunta: «Senyors, esteu segurs que tractem amb un mort?»
En veure't escampada per sobre el llit, François, amb les mans enllaçades darrere el tos dolcíssim, mentre el desig, François, de ser bo totalment. M'entren unes ganes terribles de plorar. Plorar entre els teus pits, François, i els teus cabells. I de dir-te germana, car el pecat, François, hi ha certs moments que ajunta com no ajunta la sang. El pecat, el fracàs, totes aquestes coses. Pot ser a mort d'algú en el llit on em gite. Pot ser aquests llençols varen embocallar, de moment, algun mort, un pobre mort incògnit, mentre se'n feia càrrec el jutjat del seu cos. Pot ser a mort d'algú que venia a resoldre un assumpte, unes coses. Algú ha mort, sense dubte, en el llit on em gite. Una nit concebulla, lluny de la seva casa, del seu poble, dels seus, del corral i els gerànids, de l'esposa, dels pares. Algun adolescent ha dedicat a Onan, de genolls en el llit, el seu càntic febril. Algú no s'ha agitat, passejant per l'estança, preocupat, fumant, despert tota la nit. Pot ser alguna nit ha parit una dona, ha plorat un infant, ha cridat una verge, s'ha perpetrat allò que en diuen adulteri. Pot ser, en aquest llit va morir un infant. L'amant, feroç, que es venja d'una amant atònita, absurda, amb l'estupor en els ulls i en els llavis, dreta contra una tàpia. Un amant venjatiu de mai no se sabrà quina remota cosa. L'enamorat discret que un dia, ancestralment, necessita una víctima estúpida, i es venja absurdament, a grapats, a trompades, brutalment insistint, destrossant, miserable, i enlapsant, que així vessa entre unes cuixes té el fulgor instantani. I dalt, la lluna. Hi ha una electricitat, com hi ha uns requeriments a un ordre, hi ha unes clàusules vigents inabatibles, com hi ha espases llarguíssimes i hi ha cossos inermes, causes indefensables, i hi ha plaers només, com hi ha el goig absolut que encara es perpetua, i hi ha els actes que moren ràpidament on naixen, com hi ha un cel i un infern dirimint tots els plets.
Veig l'hoste. L'hoste aquell que tots els caps saltards baixa, greu, per l'escala, amb un posat digníssim, ben vestit, i s'acosta lentament al comptoir i pregunta, en un to falsament negligent, si li han telefonat aquell dia. Li diuen, no senyor, i murmura, és estrany. I se'n va, però gira i s'acosta novament i encarrega, si em telefonen, diga no, que em criden després. Un dia qualsevol dels que té el calendari li telefonaran i ell estarà dormit a l'habitació i se n'haurà d'anar de qualsevol manera, embolcallat, pot ser, només amb un llençol. Baixarà per l'escala, els peus per endavant, sobre els muscles de 4, i no preguntarà si li han telefonat. I qui ho sap? El silenci funeral d'aleshores pot ser, el trenca el timbre del telèfon. Penediments a penes, confessions mal fetes, les treves que es demanen i les treves que es prenen, les promeses que es fan i que no s'acompleixen, les coses que es demanen i el do que s'ha oblidat. Pot ser la confiança o pot ser l'esperança, requeriments diaris, sol·licitacions, els fervors instantanis, els pànics, els oblits. Cobra una pensió. Tots els dies de l'any té també una tertúlia en un cafè. Conversa. I diu, el meu difunt Ovidi en glòria estiga. Hi ha una amiga que té un formiguer en el peu. Ella mai no ha tingut formiguer, però en canvi, el meu difunt Ovidi, el seu difunt Ovidi, era baix i era alt, era gros i era prim, era trist i era alegre, segons allò que es parle. No és un nom, és un món. No és un home, és el món. El meu difunt Ovidi, Déu el tinga en la glòria. Era profec i amable, era sempre fidel, i ho feia amb la veïna de l'entresòl esquerre. Lentament, mentrestant es parla, es diuen coses. Ella va pessigant molles d'un tros de pa, que diu dur discretament oculta a la butxaca. El meu difunt Ovidi, Déu el tinga en la glòria. Quan hi ha el fill sense els pares i els pares sense el fill, i les xiques al cinema, amb les cames obertes i una mà entre les cuixes, i el rosari en família, hi ha el peó que es mata caent des d'un andami i l'home que fa pa. I hi ha qui porta 1 metre per saber el tamany escaient del taüt. I quan hi ha els tramvies que treballen la nit de cap d'any i el forat de les piques, hi ha l'ascensor amb un llum brut groguent esperant. Mentrestant, la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala i la filla té por i el marit està fent-lo la dona del metge i els tramvies terribles amb el renou dels ferros. I el metge, que es dedica a trencar a nous. Mentrestant, la portera s'emborratxa de vi i va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un coll de mamella. I el fill de la de l'arpa, que s'ha mort fa 3 dies, plora i encén un ciri i posa al ciri una ampolla de vi i contempla la Loren. I llavors la Suïssa crida per el passadís i el cosí
la segueix brandant del canelobre i la xita que es xita més prompte que mai i un fred com una mà li puja per les cuixes. I hi ha un instant que pensa que té el cul més petit. I els veïns que s'han mort els dos intoxicats l'altre dia i la dona i la filla que no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates. I el cosí i la suïssa que dormen brutalment i el canelobre encès i el cobertor encès i les cortines enceses i tot el pis encès. Els nobles cavallers enterrats als claustres. Mentre la portera pisa pels escalons, el marit no pot més i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu «Fill de puta!» i se'l fica entre les cames i tot es pega a foc. I la nena, que plora sola a la porteria, i les inscripcions obscenes als comuns, i el crani rebotant per tots els escalons.
la gran Big Bang de la Politécnica. I les nostres ballarines. National Choreographic. I els nostres poetes de Polèmia. Bé, doncs, l'any que ve, o enguany, perquè és que este era l'homenatge de 2024, però la Dana ens l'ha fet ajornar. Enguany farem altra vegada homenatge a Vicent Andrés Telles i a altres poetes. Llegiu poesia, ja vegeu, la poesia no és avorrida, té ritme, molt de ritme. Estos xics ha sigut meravellós. Moltes gràcies a tots. I disculpeu, que m'he vingut amunt, però això no hauria estat possible sense els companys de llum i so. Per favor. Ho han fet meravellós. I també donar les gràcies a Lola, la tècnica de cultura que l'està fregint durant tot aquest temps, i a Sara, que és la que està del disseny i s'ha encarregat de fer programes de mà i tot. Moltes gràcies. Y muchas gracias a Xavi, porque sin él todo esto no hubiera sido posible.